Ja que vas per amunt, mira el punt d'aigua. Correcte. Fem nosaltres el punt d'aigua. Perfecte. Vinga, puja enmig. Vale, doncs fem això. Passem, potser la posta que passi. El cremat, perquè tirarà la merda al verd. Vale? Sentiu? Jo ho posaré a l'hora de estar aquesta alta. A més està... ¿La maquinaria está activada? Están entrando por aquí. Y no, lo que podem deixar es, a cara que tanquin amb línia d'aigua, que treballi fàcil.